Anem a currar. Anem. Recollint. Això per anar davant. És com mesuràvem. El que no s'ensenia és el que no tenies gas o que no hi havia xixa. En realitat, Toni, tu t'hauràs de penjar més o menys per aquí. Sí. La corda prima que us la tiro jo després o què? Ja la lligaré aquí, aquesta. Passen totes les cordes primes. Tenen la mala folla que s'enrotllen. Les dues a l'esquina. Tot allà al mig, penjat als bucs, no hi he fet nus al final, però bueno, aquesta sobra. Aquí teniu dos químics, no? Sí, però millor que posis un només, Saps per què? Si poses la V i la I és més fàcil que se t'encalli. Gerard! Que ets baix ja? Què? Sí, ja la baixo ja. Ai, ens hem deixat el cotxe. És on la gent es fa els embolics. I aquest és el que et vaig passar? Em sembla que sí. Jo el tenia allà a casa, dic, hòstia, això allà no ho fotré servir mai per res. Si t'has de penjar, mira que treballi bé. Sí, sí. Aviam, si no, que aguantaria per allà, però vaja, millor no tenir sustos. Vinga, va, va. Molt bé.
Sí, Has sí. patinat per aquí, Genar, o què? Sí, com una ballarina, patinava. Ei, enganxa't, eh? Ah, vale. Sí, home, estic enganxat, sí, sí. Això ho tinc claríssim. Sí, que patina bastant. És que no sé per què l'han posat tan encarregat. Sí. Mirant els genolls que no vegin. Una merda com una esquerra. No hi ha més reinstal·lació, no? Mira, catxonant-se'n. No riu. Ah, sí, sí. Sí, riu. Sí. Tot treballa bé. Has vist com es passa? És bastant fàcil. Sí, clar. Està fer-ho, sí. Està completant fer-ho, qualsevol. Sí, sí. Bueno, els primers anys que vam fer això, fa 50 anys, els 2 o 3, 4, es feia amb electro encara, eh? No, imagina com anàvem, tio, mare meva. Cap avall. Genar, tens petate per posar els aparells, no? O et deixo la meva bossa? Tens petate per posar els aparells o et deixo la meva? Suis fatigué. Aquí, com que no hi ha pes, t'has de tirar tu la corda per sota. No, bueno, a veure, cada cop que vinc dic que hauria de fer més coses durant la setmana, no?
Ara, quan hi hagi el rocòdrom allà, podeu instal·lar corda i anar fent Braços. braços. Sí, sí. Braços. Bon dia. Aquí està bastant bé, era... Has dit 19,9, no? 9,9.